les terceres jornades dels drets sexuals i reproductius. Les primeres van ser el 2018, les segones el 19 i després ens van tancar. Avui tenim l'honor i el plaer, que de bo fos en unes altres circumstàncies, de tenir aquí Amnistia Internacional, a la Mònica Costas. Jo vull que parli ella, no sé si teniu alguna pregunta cap a nosaltres i us presentem les jornades. Gràcies per estar aquí, Mònica. No, gràcies primer de tot, gràcies a Stop Violències per la invitació que ha fet Amnistia per participar en aquestes jornades sobre drets sexuals i reproductius que com a Amnistia considerem que és una qüestió de drets humans de vital importància a Andorra. Com comentava la Vanessa, ens hagués agradat estar aquí en unes altres circumstàncies, però d'entrada agrair la invitació i també als mitjans de comunicació que estan aquí. El meu nom és Mònica Costa-Riba, m'encarrego de coordinar les campanyes sobre gènere a Europa, juntament amb diverses oficines d'Amnistia Internacional, des del Secretariat Internacional de l'organització de la seu que tenim a Londres. Com probablement vostès saben, Amnistia és un moviment global que té més de 10 milions de persones activistes i afiliades, que documenta violacions de drets humans arreu del món i que mobilitza persones i activistes perquè els governs i també empreses privades compleixin amb les seves obligacions en matèria de drets humans. Amnistia és una organització independent. No rebem diners de governs o empreses per fer les investigacions que fem i les campanyes. I en aquest context, Amnistia treballa pels drets sexuals i reproductius a tot el món, inclòs el dret a l'avortament. Es calcula que més de 30.000 persones, dones i nenes, moren cada any al món per avortaments no segurs arreu del món. Moltes més dones i nenes es sotmeten a avortaments clandestins, posant en risc la seva salut. Aquesta situació només canviarà quan l'avortament estigui totalment despenalitzat i sigui accessible i assumible per totes. La prohibició de l'avortament, a més, nega a les dones el dret a prendre decisions sobre el seu propi cos i perpetua la desigualtat econòmica, de gènere, promou l'estigma i la discriminació. I Andorra és l'únic país europeu que, juntament amb Malta, manté una prohibició total a l'avortament. El que hem vist en els últims anys és que la majoria de països europeus han anat canviant la legislació, per exemple, a Irlanda, a San Marino, recentment, i fa uns anys a Espanya, i ahir a més també es van aprovar mesures importants al Parlament espanyol. I han anat despenalitzant i han legalitzat l'avortament, amb l'excepció de Polònia, que desafortunadament també és un dels països preocupants en matèria d'avortament i que en els últims anys ha restringit l'accés a l'avortament. Però Andorra, amb aquesta legislació draconiana sobre l'avortament, malauradament el que hem de dir és que s'està quedant a la cua en temes d'accés a drets sexuals i reproductius, amb el risc que això comporta per la salut de les dones i les nenes que viuen a Andorra, sobretot per aquelles que per diversos motius no es poden permetre viatjar per obtenir un avortament. Per exemple, estem parlant de menors que podrien ser víctimes de violació. Per elles el risc és immens perquè no poden avortar a Andorra. I de fet, com que no tenen cap altra opció que tirar endavant amb l'embaràs no desitjat, doncs amb l'actual legislació, en aquest cas, les dones o les nenes estarien sotmeses a una maternitat forçada. L'accés a l'avortament és una qüestió de drets humans i sacrificar els drets humans de la meitat de la població no pot ser una opció vàlida. No n'hi ha prou en oferir un servei per informar les dones on poder avortar a l'estranger. S'ha de poder avortar a Andorra. Perquè del contrari es posa en risc la salut de les dones que poden optar per avortaments clandestins o fins i tot, si tenen la possibilitat d'anar a l'estranger, es perd un temps que en alguns casos pot complicar la seva salut. És en aquest context de falta de drets que la feina que fan organitzacions com Stop Violències és fonamental. Ofereixen acompanyament, informació, suport a les dones que decideixen avortar i també fan denúncia pública
perquè es conegui l'impacte de la legislació i es prenguin mesures per garantir els drets humans de les dones i de les nenes a Andorra. D'alguna manera, Stop Violències i la seva presidenta, Vanessa Mendoza Cortés, estan fent part de la feina que hauria de fer l'Estat en matèria de dret a la salut, d'accés a la salut, facilitant l'accés a l'avortament segur, encara que sigui a l'estranger, perquè no poden fer altra cosa, perquè a Andorra no es pot avortar. I ens preocupa enormement que aquesta feina no només no té el suport de les autoritats, sinó que es persegueix mitjançant aquest procés penal que considerem injust a la Vanessa Mendoza Cortés, que és defensora dels drets humans. Amnistia Internacional ha tingut accés a la denúncia que va presentar el govern a la Fiscalia el 2019, a les diligències prèvies de la Fiscalia, que l'investigava per 3 delictes de difamació, i a l'acte de processament penal del passat mes d'octubre contra la Vanessa per un presumpte delicte de difamació, concretament un delicte menor contra el prestigi de les institucions, l'article 325 del Codi Penal andorrà. Ens preocupa que la Fiscalia es basi en el contingut d'un informe enviat a un organisme d'experts de Nacions Unides i declaracions de la premsa on la Vanessa expressa la seva opinió sobre la posició que tenen certes autoritats sobre l'avortament a Andorra i critica polítiques i accions del govern en matèria dels drets de la dona a partir de la feina que l'organització fa i dels testimonis de les dones que es posen en contacte amb l'organització. Entenem, som conscients que la Fiscalia va retirar els càrrecs de difamació que comportaven possibles penes de presó, però ens sorprèn que la Fiscalia hagi mantingut un càrrec penal que comporta una multa important en cas que vagi a judici i hi hagi una condemna. Per Amnistia, la reacció del govern ha estat totalment desproporcionada en aquest tema. Viola el dret a la llibertat d'expressió, a la crítica a les autoritats i pot ser entesa aquesta acció com una acció de represàlia per la feina de suport i denúncia que fa la Vanessa i l'organització. A Amnistia demanem la retirada d'aquest càrrec que encara té la Vanessa Mendoza Cortés. Primer, perquè la Vanessa és una defensora dels drets humans que ha exercit el seu dret a la llibertat d'expressió. Les autoritats poden expressar la seva disconformitat amb les valoracions, les declaracions i les opinions de Stop Violències i de la Vanessa Mendoza Cortés. Poden fins i tot impulsar una investigació sobre els fets que es denuncien per determinar responsabilitats. Però el que no poden fer és denunciar-la a ella i investigar-la a ella, que és precisament el que han fet les autoritats andorranes. Les autoritats han d'entendre que les institucions públiques i que les autoritats estan sotmeses a un nivell d'escrutini i crítica molt superior a la dels individus a peu de carrer. Una de les coses que més ens preocupa és que aquesta intimidació cap a la Vanessa Mendoza Cortés s'inicia arran de la participació de Stop Violències a un comitè d'experts de Nacions Unides. I Amnistia recorda que la capacitat de comunicar-se amb institucions com la ONU i els mecanismes de drets humans és una part essencial de la feina de les defensores i els defensors de drets humans. I els informes que es presenten en aquests organismes acostumen a ser la majoria d'ells crítics. Informes sobre Andorra, informes sobre Espanya, informes sobre Polònia, informes sobre els Estats Units. La societat civil utilitza aquests mecanismes de Nacions Unides per fer saber en aquests mecanismes de Nacions Unides preocupacions que tenen en matèria de drets humans. I ens preocupa que això no sigui possible a Andorra, perquè el missatge que es transmet amb la imputació a la Vanessa és que la societat civil ha de vigilar el que diu, sobretot fora d'Andorra, i si no haurà d'afrontar les conseqüències. I segon, demanem la retirada del càrrec perquè se l'acusa d'un suposat delicte de difamació en el Codi Penal andorrà que és contrari a la normativa internacional dels drets humans. En virtut del dret internacional, els delictes de difamació han d'estar fora del Codi Penal. Estan dissenyats per protegir l'honor, la reputació de persones físiques, però no valors o institucions públiques, que és el que fa aquest article 325 del Codi Penal, que protegeix un suposat delicte del prestigi de les institucions que no s'hauria d'entendre com un delicte de difamació.
Els delictes de difamació, d'injúries, calúmnies, a Andorra haurien de ser reformats i mentre això no passi, el que no pot passar és que es facin servir contra defensores i defensors dels drets humans o contra ningú que critiqui les institucions, perquè això no hauria de ser un delicte. Tot això nosaltres ho hem explicat a les autoritats, al govern, a la Fiscalia, i lamentem i ens preocupa profundament que la Vanessa Mendoza Cortés a dia d'avui pugui anar a judici per un presumpte crim contra el prestigi de les institucions que comporta una multa de fins a 30.000 euros i la inhabilitació. Fins i tot una multa petita seria preocupant. I ens preocupa també que aquest cas porta obert més de 2 anys, que és clarament una espasa de Damocles per la Vanessa i per l'associació, que els impacta indirectament també en la capacitat que tenen per fer la seva feina, que és una feina legítima i, com hem dit abans, necessària tenint en compte les barreres reals que hi ha a Andorra per accedir a un equipament segur. I estem davant d'un cas que pot crear un precedent molt perillós a Andorra. Aquí no només estem parlant dels drets de la Vanessa, sinó de tota la ciutadania i també dels mitjans de comunicació, dels periodistes, que poden també veure violat el seu dret a la llibertat d'expressió, que és essencial per la feina que es fa, si publiquen informació que no agrada al poder o a les autoritats. Amnistia creu que les autoritats encara són a temps de revertir aquesta situació que perjudica, com dèiem, a la Vanessa, a la societat civil i a la llarga al país. Per això demanem, primer, a la Fiscalia que retiri el càrrec de difamació contra la Vanessa Mendoza Cortés perquè no se sustenta, el cas s'hauria de tancar i la Vanessa no hauria d'anar a judici. Segon, demanem al govern que s'abstingui de recórrer al Codi Penal i a la criminalització de les defensores de drets humans davant la crítica. Hem de dir que hem notat un clima molt hostil i de desprestigi cap a la Vanessa aquests últims anys i les autoritats tenen un rol i haurien de fer tot el possible per rebaixar aquest clima d'hostilitat i promoure un diàleg honest amb les organitzacions de la societat civil, incloses Stop Violències, per avançar en drets, no retrocedir. I per últim, a les autoritats en general, un compromís ferm per avançar en la despenalització de l'avortament a Andorra, perquè és una qüestió de drets humans, seguint el patró d'altres països i en compliment de la normativa internacional i les diferents recomanacions d'organismes de drets humans de Nacions Unides. Moltes gràcies. Si tenen alguna pregunta, amb molt de gust la respondré. Gràcies. Gràcies.